Barcelona va passar de ser la quarta o cinquena ciutat en startups d'Europa a estar entre les 3 primeres ràpidament. I des de Parlem donar suport en aquells projectes innovadors que tenen la capacitat de posar tecnologia al servei dels negocis i de les persones. I per tant hem d'impulsar amb mentoratge, amb canal, amb la facilitat de proves davant d'usuaris i amb els usos tecnològics que tenim al darrere d'una operadora que els emprenedors puguin tirar endavant el seu projecte. Doncs bé, per fer una valoració apropiada del programa encara tindrem que esperar els 3 mesos que queden, on apoyarem les startups en mentoratge i col·laboració comercial des de Parlem, però fins ara el programa ha sigut tot un èxit perquè hem aconseguit fer que acudeixin 50 projectes, tot i ser la primera edició, i tots ells d'un nivell altíssim. Per tant, això ens ha posat un repte que ha sigut el de tallar la selecció en 3, però estem molt orgullosos d'haver tingut aquesta arribada. Bé, jo crec que ingredients imprescindibles són, en el nostre cas almenys, segur la perseverança, la constància, molta feina, moltes ganes també de fer-ho bé i bé, treballar molt amb un projecte que almenys creiem que és realment innovador i disruptiu i que pot aportar realment un valor afegit a dintre d'aquest programa on ens hem ficat. Bé, doncs el que ara nosaltres esperem és una col·laboració amb Parlem, uns avanços en aquest aspecte, també aprendre a com tractar amb empreses del sector i del tamany que és Parlem i que ens ajudi a tenir una proposta i una preparació de com atacar aquests tipus de clients més fàcilment i tot el que puguem aprendre pel camí, ja sigui treballar i col·laborar amb experts com ho són ells en el sector i a la indústria i els clients que ens puguin aportar. Bueno, lo que más valoramos es la oportunidad de poder absorber lo que más podamos de una compañía referente y asimismo nosotros poder aportar lo que más podamos en esta salida al mercado.